excelentíssim alcalde de la ciutat de Torrent, regidor de Cultura, membres de la Corporació Municipal, falleres majors de Torrent del 2016, cos d'honor, fallers, amics tots. Les falles. Eixa festa única que mou amb la seva força la il·lusió de tots aquells que les formem. Ens tornen a reunir en esta nit, que tornarà a marcar dos vides per a sempre i afegirà un nou tram a un camí que mai trobarà un final mentre seguisca viu el sentiment faller. Avui, Torrent farà créixer la seva festa i la seva història, triant a les màximes representants falleres per a 2017. Avui, Torrent entrega el cor de les seues falles a una xiqueta i una dona que, rebent-lo, reben el major dels regals que esta festa de flames pot fer-les. Regal homenatge a un sentir infinit que, sense saber per què ni com va començar, batega en les seues entranyes, fent vibrar la seua pell amb cada gran element que compon esta forma de vida. Avui busquen les estrelles 18 desitjos, mereixedors tots de ser complits, però només dos d'ells tindran el privilegi d'aconseguir-ho. Així ho marca la tradició d'esta nit encisant, que a través de l'art de somiar ens plena de vida. I és que, fallers, vos heu adonat de la grandesa de la festa del foc? Grandesa sorgida d'anys i anys de pura superació. Així és, treballar i superar-se dia a dia és la clau que ha portat a les falles, amb el seu origen 200 anys enrere, a ser en l'actualitat festa candidata a convertir-se en patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO. Gràcies, fallers, perquè sou vosaltres els que, amb la unió de tots els magnífics elements que les formen, en creeu un que els envolta a tots fent esta festa inigualable, la màgia. Escolta, què et passa que vas amunt i avall sense parar? És que estic molt nerviosa. No, això és normal en tu, eres molt nervioseta, però és que avui no pares. És que és un examen molt especial. Molt bé, però vine ací i me ho expliques. Val, però estic molt nerviosa. Sí que té que ser especial perquè estigues més nerviosa del normal. És que és un examen que venen de París. De París? Pues sí que és important. I qui ve de París? Ella me la sé, de la UNESCO. Mira, primera resposta encertada. Molt bé. I de què tracta aquest examen? Ella també me la sé. Per a veure si som patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Pues mira, a mi aquesta segona resposta encertada sí que sembla molt important. Patrimoni cultural immaterial de la humanitat? Sí. Patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Sona molt bé. Patrimoni cultural immaterial de la humanitat. I això per a què serveix? Tindrem tiques de bades? Això serveix per a tindre reconeixement de bades. Pues en el reconeixement ni es menja ni es veu. Per això és immaterial i no material. Ja, però és que per a mi lo immaterial no té massa interès. Com que no? Per a mi té molt d'interès. Si tu ho dius... És clar que ho dic,
Però bé, vas a ajudar-me amb les preguntes de la UNESCO o vas a continuar criticant si me n'he cap així o cap allà? T'ajudaré, però que sàpies que m'haguera agradat més que fora material i no immaterial. Val, bé, pren, aquí tens les preguntes. Comença quan vulguis. Molt bé, anem a veure... No, encara no. Vaig a preparar un poquet, vale? Vinga, va, ara, sí. Molt bé, anem allà. No, encara no. Vaig a demanar-li a la nostra mareta que mos ajude. Mareta meua, ajuda'm a que l'examen visca perfecte i que a la UNESCO li faig efecte. Ara sí. Però Eva, això és precís? És un compromís? Però comencem. Clar, sí. Va, primera pregunta. No, encara no. Així no. Carlos, tens que fer com si fores un presentador de ràdio. Com si fores de la UNESCO de veres. És que, si no, no me concentre. Collona. Vinga, va. Així va bé? Així, perfecte. Pues anem allà. Anem amb la primera pregunta que està relacionada amb la temàtica cultural. Per 25 vots de la UNESCO, activitats i publicacions d'una falla que tinguen relació amb la cultura, com per exemple el llibret. 1, 2, 3, replica'n pel teu bé. El llibret! Ai, mare, que no m'has... Dona'm una pista. El galerel. Sí. Més pistes que no m'has... Un ninot. Sí. La falla. Vinga, més. Que estic molt nerviosa, que no m'hicen, que no. Vinga, va, una xuleta. La banda. Com? La banda de música, vull dir. Ah, quin esglai. Que jo soc de cronista i quan sent això de la banda m'entra un esgarrifo que no puc anar. Però vinga, que encara queda temps. Dime més respostes. Tens que ajudar-me, perquè és que estic molt nerviosa i ara és que no m'entra cap, no. A veure... Sí. El truc! Sí, correcte. I això me fa recordar d'una activitat que se fa molt en el casal. Molt típica. El quinto y tapa. Sí. El quinto y tapa has dit que no és cultura, sinó profit. Com que el quinto i tapa no és cultura? Si ho diuen ells, no serà? I ells qui són? La Inquisició adefesio fallera? Pues ells no han xafat un casal en la seva vida. I els dic que el quinto i tapa és cultura. Cultura gastronòmica, com ho és la paella o l'arròs en fresols i naps, i si m'apures, la casalla. Bé, de totes formes, ja s'eixien de temps. Sí, és de veres. Anem a veure. Han sigut 6 respostes encertades. A 25 vots de la UNESCO, 125 vots! No. Encara queda molta feina per fer. Necessitem més vots. Sí, la veritat és que necessitem l'ajuda de tot el món. I si vols, jo t'ajudaré. Sí? M'ajudaries? Ai, moltes gràcies. Sí, t'ajudaré. Però necessitem el recolzament de tot l'estament faller, perquè de veres que esta és una tasca molt, però que molt important. Però, relaxa, en tot el que has comentat, se mos ha olvidat algo molt important. Les falleres majors. No, que això no està en els papers. No està en els papers? Pues vaig a demostrar-te que és algo molt important. Vine amb mi i ho veuràs.
vivim una festa, la peça central de la qual és ja, per si mateixa, tot un espectacle. La peça que va donar inici al nostre existir i plena els nostres carrers cada 15 de març de sàtira i fantasia. Parle del monument, la falla, eixe tros d'art que cada nit de cremar batalla amb el foc rendint-se a ell per a donar lloc a un ressorgir. Monument envoltat per la unió, el treball i la vida que omplin cada casal. Les notes de cada banda, cada dolçaina i cada tabal. El tro vibrant de la pólvora que explota convertint-se en música que ens fa ballar. La dolça llengua valenciana que com a poble ens unix i ens hermana sense signe d'identitat. I la fina artesania dominant en cada ofici present en esta festa encantada. Superació, Fallers, eixa mà que ens espenta cap a un futur encara més grandiós. És la clau. I ningú millor transmetent este missatge que aquells que són experts en eixa dura tasca de superar-se. Jo soc Carla Coñas Triguero, fallera major infantil de Torrent de l'any 2009. Yo soy Marisa Parrilla, fallera major de Torrent del Encantador. Hola, soy Ana Molinero Lázaro. He sido fallera mayor de Adisto en el 2015. Jo soc Cecilia Piles, vaig ser fallera major infantil de Torrent l'any 2002. Jo soc Patricia Saez, vaig ser fallera major infantil de Torrent l'any 1999 i fallera major de Torrent l'any 2006. Hola, soy Carla Fricada Casanova, que este año que ha sido la fallera mayor de este año, acompañado con mi novio, por supuesto. Jo soc Amparo Taverner i vaig ser fallera major infantil de Torrent en 2011. Jo soc Rebeca Piles i vaig ser la fallera major de Torrent al 2013. De hacer un vídeo, fotos y me fue a dar un beso a Dani. Jo el que més m'ha agradat del meu any va ser compartir amb totes les meves companyes i la meva fallera major, que de fet em porta superbé encara i les tinc molt estima. Molt bé, bueno, a mi m'ha agradat tot, no? Unes coses més que altres, però bueno, en general tot, no? Va ser un any de novetats, de reptes, però un any molt complet i bueno, que guarda un bon record. Joana, ¿qué nos puedes contar de tu año de fallera mayor? Pues la verdad es que lo he disfrutado mucho. Con todos los compañeros de Adisto. Y claro, y yo con lo que más a gusto llevaba ha sido con el traje nuevo de este año del traje de fallera. Yo, para mí, ha sido un honor, me pasé muy bien. Antes que yo le vi de las imágenes que me ha hecho mi hermano, me puso a llorar. Mira, vamos, impresionante. Per cert, m'han contat que van estar amb vosaltres a la vostra crema els organitzadors del Festival d'Art Burning Man, és cert? Sí, comieron paella y naranjas y tarta. Y se pusieron finos y finos, ¿eh? ¿Y les gustó el monumento? Sí, y se fueron muy contentos. La torre, Sí, això és la joia de fallera major de Torrent. sí, T'agrada? sí. I mira, Noelia, mos se la posen quan fan a totes les falleres majors de Torrent i les falleres majors infantils. I mos se la posen en la banda.
¿Pero qué? En la banda, sí. I mira, saps que jo tinc la primera xolla de les falleres majors de Torrent, perquè jo fa molts anys que vaig ser fallera major de Torrent. I estrenarem el tema de les xolles. Bueno, no sé si sabéis, que supongo que sí, que las fallas estamos a la espera de saber si se nos va a declarar bien inmaterial de la humanidad por la UNESCO. ¿Qué os parece? ¿Crees que las fallas se lo merecen? Sí. Yo creo que sí, yo creo que hay que poner en valor también nuestro trabajo, porque no solo es el trabajo de los falleros, es el trabajo de inventaristas, músicos, floristas. Yo creo que es el trabajo de todos por mantener las tradiciones y nuestra cultura, que al final es lo que seguimos, lo que buscamos cada año cuando levantamos una falla. Sí, clar. Saps que tant per a nosaltres com per a les falles de Torrent, els xiquets que formeu a Disto sou un gran exemple de superació. Pues sí, y cada vez, vamos, a cada día. Amb la mateixa força d'expressa per este missatge, va acostant-se el moment esperat. Pronte veurem desfilar a cada candidata a fallera major infantil i fallera major de Torrent per al 2017. Però abans, volem manar el major dels aplaudiments a la xiqueta i les 3 senyoretes que no han pogut arribar fins ací, però que des de les seues comissions continuaran enriquint la nostra festa com només elles saben. Gràcies a totes. I ara sí, en breus instants els somriures de 9 xiquetes il·luminaran este escenari. 9 ànimes falleres que ja tremolen d'emoció. Només vivint este moment ja complixen un son, però el moment anhelat ve al final. Coneguem ja a les nostres màximes representants, les candidates a fallera major infantil de Torrent. Nostra primera candidata té 9 anys i estudia tercer de primària al Col·legi Federico Maicas. És una xiqueta molt activa a la que li agradaria ser professora. Li encanta llegir, ballar, practicar gimnàstica rítmica i passejar al voltant de la nostra torre, el seu lloc preferit de Torrent. De les falles li agrada tot, sobretot els concursos i la presentació. Des de la falla Lope de Rueda ens presenten a Míriam, Aroca i Falcó.
seguim amb una candidata amant del patinatge i les manualitats. Té 11 anys i estudia 6è de primària al Col·legi Antonio Machado, on es prepara per poder ser a un futur una gran arqueòloga. Pertany des que va néixer a una comissió que és, sens dubte, el motor del barri on es troba. Des de la Falla, barri Sant Gregori, ens presenten a Ana Muñoz i Mercado. La següent candidata. Ella té 9 anys i estudia quart de primària al Col·legi La Puríssima. De major vol ser dentista com sa mare, a la que també segueix els passos al món faller, ja que també forma part de la Cor d'Honor. L'acte de presentació i els concursos de poesia són el que més li agrada de les Falles. I llegir i dibuixar són les seues aficions preferides. Des de la Falla Avinguda ens presenten a Paula Jiménez i Vilanova. La següent candidata és tota il·lusió. Té 11 anys i estudia 6è de primària al Col·legi Montesión. Li encanta l'esport i nostra història valenciana. Dubta entre ser metgessa o professora al futur, però del que no té cap dubte és de que vol disfrutar al màxim este any faller, que ja visqué sa mare com a Cor d'Honor. Des de la Falla, carrer Toledo, ens presenten a Maria Peiró i Mora.
coneguem ja el somriure de la següent candidata. Ella té 11 anys i estudia 6è de primària al Col·legi Madre Sacramento. És amant dels esports i de l'ensenyança, ja que en un futur vol ser professora. I viu les Falles intensament, ja que forma part d'una família molt implicada en la seva comissió, de la que el seu iaio va ser fundador. Des de la Falla, barri Cotxera, ens presenten a Laura González i Cantero. Cobrant forma. I encara més amb la següent candidata. Té 10 anys i estudia 5è de primària al Col·legi La Puríssima. De major vol ser podòloga. Disfruta amb el ball i la natació i adora l'olor a pólvora. És fallera des dels 5 anys i viu al màxim la seva comissió sempre que pot. Des de la Falla Sedaví ens presenten a Natàlia Pérez i Piqueres. Continuem el nostre camí amb la següent candidata. Ella té 13 anys i estudia primer de secundària al Col·legi Trinitàries. Viu nostra festa des que va néixer i, a més de les Falles, destaca el bàsquet entre les seues aficions. Mentre passeja per l'Hort de Trenor, el seu lloc favorit de Torrent, somia amb algun dia ser professora i ensenyar a molts xiquets. Des de la Falla a la Concòrdia ens presenten a Marta Campos i Martínez. Continuem formant nostre grup màgic amb la següent candidata. Nadar i patinar són les seues grans aficions. Té 11 anys i estudia 5è de primària al Col·legi Madre Sacramento, on tal volta puga exercir de professora en el futur.
fallera des que va néixer, segueix l'exemple de sa mare, membre de cor d'honor, i del seu iaio, fundador de la seua comissió. Des de la falla carrer Benemèrita Guàrdia Civil ens presenten a Loli, Bartual i Núñez. El blau és el color de nostra última candidata. Té 12 anys i estudia primer de secundària al Col·legi Les Carolines de Picassent. El seu somni per al futur és ser psicòloga i el seu somni faller, per supost, és representar a Torrent seguint els passos de sa mare, qui ja forma part de la cor d'honor. Des de la falla Reina Sofia, plaça Pedro Iturralde, ens presenten a Gemma Jiménez i Muñoz. Així tenen a la cor d'honor i a la fallera major infantil de Torrent del 2017.
Torrent és intriga, nervis, il·lusió. Torrent està expectant. Vol saber. Vol començar el nou cicle del foc. Seran ara 9 dones les que inunden tot espai amb la seva especial mirada. Mirades que brillen amb força avui, que criden en silenci i somnien despertes. Coneguem ja les nostres màximes representants, les candidates a Fallera Major de Torrent. La primera candidata és una dona molt enèrgica, amant dels esports i de la nostra festa, ja que la viu des de menuda amb molta intensitat. Té 28 anys, és graduada en educació infantil i quan passeja pel carrer de l'Ermita, el seu lloc preferit de Torrent, sempre porta el més gran dels somriures als llavis. Des de la Falla Ramon i Cajal ens presenten a Maria Victòria Oria de Rueda i Puche. Continuem el nostre camí amb la següent candidata. Ella té 27 anys i és doble llicenciada en ADE i Dret. Es descriu com una persona molt responsable, encara que un poc cabuda. Fallera des que va néixer, confessa que seria un somni complit que les falles aconseguiren ser declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Des de la Falla Parc de Trenor ens presenten a Rosana Álvarez i Montañés. La següent candidata és tota alegria i espontaneïtat. Ha disfrutat nostra festa tota la seva vida d'una manera molt activa. Té 25 anys i és enginyera en telecomunicació. La seva peça preferida del vestit de valenciana és l'adrç i el de la pólvora és l'olor que fa que el seu cor s'accelere. Des de la Falla Avinguda ens presenten a Carmen Sirvent i Garrigues.
avançant per a conèixer a la següent candidata. Ella té 33 anys i és tècnic auxiliar de farmàcia. El seu temps lliure li agrada compartir-lo amb amics i família. I ballar folklore valencià és la seva gran afició. Entre els seus sons trobem el de gaudir cada vivència d'enguany al màxim, però també el de formar la seva pròpia família. Des de la Falla segon tram avinguda ens presenten a Alicia, Berbel i Segundo. Anem completant el nostre conjunt major a poc a poc. La següent candidata té 22 anys i és esteticista i auxiliar d'administració. Es defineix alegre, afectuosa i sempre amb ganes d'aprendre coses noves. Li agrada muntar a cavall i somia en poder recitar una poesia a nostra xeperudeta des del balcó de l'Ajuntament. Des de la Falla Poble Nou ens presenten a Andrea, Toledo i Cuadros. La seva pell vibra cada any a l'acte de la Crida. Parle, com no, de nostra següent candidata. Té 21 anys i és administrativa. Del vestit de valenciana li agrada tot, motiu pel que no podria destacar-ne cap peça. Es defineix com una persona simpàtica, amb caràcter i sempre disposta a tot. Des de la Falla, cronista Vicent Beguer i Esteve ens presenten a Carla, Carratalà i Climent. Seguim avançant en el nostre camí. La següent candidata és fallera des que va néixer. Destaca d'ella mateixa que és afectuosa, propera i molt positiva. Té 24 anys i és tècnic en farmàcia i auxiliar d'infermeria.
De Torrent li encanta la torre per la gran història que porta darrere. I entre les seues aficions destaca el ball. Per a ella, una forma d'expressar-se. Des de la Falla, Saragossa, Parc Central, ens presenten a Azucena, Izquierdo i Ramos. Nostra següent candidata és tota una explosió d'energia, alegria i espontaneïtat. Té 23 anys i és administrativa. Es confessa enamorada del seu carrer del Ganau, on viu amb la seva família i on es troba la seva comissió. Espera impacient la crida cada any per a que la música de nostres bandes faça vibrar la torre de nou i tot torni a començar. Des de la Falla, Sants Patrons, ens presenten a Empar, Guimerà i Errant. Tanquem el grup amb nostra última candidata. Ella és alegre, responsable i molt amiga dels seus amics. Es confessa amant dels esports, dels viatges i de la seva família. Té 31 anys, és diplomada en turisme i l'acte més especial per a ella és l'ofrena a la nostra Verge, on no pot evitar emocionar-se cada any. Des de la Falla, Reina Sofia, plaça Pedro Iturralde, ens presenten a Amanda, Gallol i Bahamontes.
el rellotge avança. I avui tot és superació. Tots som superació. Avui elegim a les nostres representants del 2017 amb un desig com a acompanyant. Que nostra festa siga declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. I per ajudar-nos a transmetre este desig, contem amb l'actuació del grup Perfusió d'Adisto, dirigit per Laura García.
Ha arribat el moment. Prompte escoltarem dos noms i tot començarà de nou. Ja és hora que aquesta màgia que els fallers creem torni a descobrir-se. Per això, rebem en l'escenari a l'alcalde de Torrent i president nat de Junta Local Fallera, en Jesús Ros i Piles. Delegat de Cultura de l'Ajuntament de Torrent, Alfred Costa i Folgado. Després de 2 setmanes de proves, diversió i nervis, el jurat ha pres la seva decisió. Ells són un grup multidisciplinar que han compartit nervis, rialles i, sobretot, la passió de la festa que ens uneix. Rebem en aquest escenari als 5 membres del jurat d'elecció de les Falleres Majors de Torrent del 2017. Jurat format per Estefania López i Montesinos, Hugo Morte i Lorente, Marisa Gil i Fuentes, Roberto Esteve y Llorens, y Julián Caravantes y Jabaloyes. Acomiadem de l'escenari amb un fort aplaudiment als membres del jurat. Demanem ara a la màxima autoritat de Torrent que faça públic el veredicte del jurat. Ja sabeu per què se n'ha anat el jurat, Acta d'elecció de la Fallera Major Infantil de Torrent 2017. Se m'hi passava.
nerviós com un flam, de veres, cregueu-vos. Acta d'elecció de la Fallera Major Infantil de Torrent 2017. Reunits el jurat que ja heu conegut perquè ha pujat així i havent firmat tots i cada un d'ells, diu que la Fallera Major Infantil de Torrent per a l'any 2016-2017 serà Paula Jiménez Vilanova. Acta d'elecció de la Fallera Major de Torrent. Reunits en la ciutat de Torrent, com he dit abans, el jurat que tots vostès coneixen, i havent firmat tots i cada un d'ells en el número de 1, 2, 3, 4, 5 i 6, han nomenat Fallera Major de Torrent per a l'any 2016-2017 a la senyoreta Carmen Sirvent Garrigues.
demanem ara a la màxima autoritat de Torrent que ens dirigisca unes paraules de felicitació a les falleres majors de Torrent del 2017 i a tots els ací presents. Bona nit, benvinguts a tots, autoritats, falleres major i falleres major infantil de l'exercici que està a punt d'acabar i les seues cors d'honor, representats de tota la societat de Torrent que es troba avui així, en este acte carregat d'emoció, de nervis, en este acte que sempre té un final feliç, un final explosiu, un final on apareixen el nom de les dues falleres majors, les que seran els nostres representants en l'exercici que ve. Fallera major infantil, Paula Jiménez, fallera major Carmen Sirvent, que ha sigut triada avui i seràs proclamada dins de poc, acompanyada d'unes dones i unes xiquetes que seran les vostres amigues, les vostres mà dretes, aquelles que estaran en companyia de vosaltres, perquè elles i vosaltres passeu un reinat feliç. Però us vaig a dir una cosa, sou falleres d'un poble que té com a signe la festa de les falles. Sou falleres d'un poble que les estima, que les vol, que les cuida. Sou falleres d'un poble on les falles, la seva junta local, demostra tindre una sensibilitat especial. Això és important, ser falleres d'un poble on així les falles i les falleres desenvolupen el seu paper des del sentiment, des del carinyo, des de la comprensió, des de la pròpia integració, des de lo que hem vist esta nit ací. Esta nit ací les falles de Torrent i la Junta Local Fallera han tingut dos detalls, dos detallassos. El primer, mostrar-nos les imatges dels vostres pares i les vostres mares, cada volta que vosaltres apujàveu ahir. Es veia la emoció del pare i de la mare dient ahí està la meua filla. Això ha sigut tot un detall per part de la Junta Local Fallera al fer esta nit l'acte. L'altre detall és el detall del cor, de la sensibilitat, del dir som més que falles, som més que festa, som tots. L'actuació que ha tingut esta nit el nostre grup d'adistos, el grup de nostres amics que ens han deleitat i han volgut compartir esta nit important de l'elecció de les falleres majors de Torrent. Per lo que me diu a mi la xuleta que m'han passat, sou les dos de la Falla a l'Avinguda. Pues enhorabona, senyor president, no sé per on estàs. No sé per on està la Falla de l'Avinguda. Enhorabona, senyor president, per l'elecció de les falleres majors. Enhorabona el resto dels presidents, perquè si no hagueren resto de presidents no hi haurien falles i no hi haurien dos falleres majors de la Falla de l'Avinguda. Enhorabona a tots i cada un dels falleros d'este poble que fa possible que les falles siguin la primera festa de Torrent. Enhorabona a les famílies de totes i cada una de les que esteu així, especialment a les famílies de les dos falleres majors, que saben el que representa que avui esta nit així és que heu sigut triades, que saben el que representa tindre una xiqueta i una filla que seran l'espill de la festa, l'ànima de la festa i amb tot el món es mirarà, que saben que sereu les màximes representants durant tot un any d'unes festes tan importants com les festes de Torrent. Una de les falleres que veig així, la fallera major de Torrent, doncs enguany la família va carregadeta perquè és protagonista en les falles, és protagonista en els moros i és protagonista en el que li tiren. En aquest sentit, gràcies també a tots, perquè famílies i gent com vosaltres és la que fa possible que n'hi hagi falles, que n'hi hagi moros i cristians, que n'hi hagi Setmanes Santes, que n'hi hagi grups de ball, que n'hi hagi activitats lúdiques, una i tantes que se desenvolupen alrededor de la nostra ciutat. I acaba dient, les falles de Torrent són un exemple. Les falles de Torrent són algo que val la pena treballar per elles. Les falles de Torrent són la nostra identitat, perquè en el desenvolupament de l'acte festiu de lo que són les falles de Torrent se representa tot el que som, la nostra llengua, la nostra música, la nostra bandera, la nostra cultura, el nostre ser.
si n'hi ha alguna festa més completa que represente el que som els valencians, això són les falles, i en aquest cas les falles de Torrent. Vosaltres dos sou les representants de tot allò. Enhorabona, Fallera Major Infantil, Fallera Major de Torrent, l'alcalde, com sempre, a la vostra disposició. Felicitats. Paula i Carmen, sou vosaltres. Per fi hem escoltat els noms esperats i han sigut els vostres. Torrent somriu davant vostra i vos rendix honors. És molt el que vos queda per davant, però també és molt el que el temps tendeix a córrer. Disfruteu-ho. I bones conselleres podreu trobar en vostres antecessores, les falleres majors de Torrent del 2016, que pugen per a felicitar-vos. Rebem en l'escenari a la fallera major infantil de Torrent del 2016, Carla, Pallardó i García. I a la fallera major de Torrent del 2016, Noelia, Peinado i Arce. Acomiadem per sempre d'este escenari a les màximes representants del 2016. Fallera Major Infantil de Torrent 2016, Carla, Pallardó i García. Fallera Major de Torrent 2016, Noelia, Peinado i Arce. Xiquetes i senyoretes, a partir d'avui comença un altre cicle festiu faller que porta dos noms gravats en fil d'or. Ens acomiadem fins l'any que ve, moment en el que els somnis tornaran a volar pel cel de Torrent. Senyores, senyors, xiquets i xiquetes, molt bona nit i molt bones falles 2017.
este mal. Passa el resto que avança en marxa triomfal. Era tu la vega envía, la riqueza que atesora, y es la veu de l'aigua cantista alegria, acordats al ritme de guitarra nora. Paladins de l'àrea que ofrenen ses victòries llevantines i els teus peus surten els jardins que es tenen i un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades els paradisos de les riberes. Mengen les arracades baix les arcades de les palmeres. Palmeres sona la meua armada i en potentíssim vibra en ressò. Notes de nostra albarda canten les glòries de la regió. Valencians en veu